Hola, sóc el doctor Cai Vilanova de la Clínica Girona i el que proposem i el que oferim des de fa poques setmanes és la possibilitat de fer biòpsies de pròstata amb la màxima eficàcia a través d'un robot, com el que aquí els estic mostrant. Aquest robot el que permet és dirigir exactament en el lloc on hem vist que hi ha la sospita d'un càncer de pròstata amb ressonància magnètica i en el mateix aparell aquest robot el que permet és dirigir exactament l'agulla en el lloc que sospitem que té un càncer. La principal avantatge és que ens permet amb màxim 2 punxades treure la mostra suficient per poder detectar aquest càncer. A diferència del procediment habitual a través de les ecografies transrectals que requereix com a mínim 8, 10, 12 punxades. I la màxima avantatge és que precisament la ressonància magnètica és la prova que ens permet veure a on hi ha la sospita i per tant es tracta de realitzar aquesta prova amb el robot que dirigeix automàticament l'agulla en el lloc que sospitem el càncer.